El model de gas natural Fenosa i l'estratègia desenvolupada en els darrers anys avalen el creixement continuat que els hem ofert, senyores i senyors accionistes, i que el mercat ha reconegut. I atresorem el talent de 22.000 professionals fermament compromesos amb el futur de la companyia. Tots plegats, hem de continuar aprofundint en la disciplina financera i els plans d'eficiència i hem de mantenir les nostres prioritats estratègiques: distribució de gas, generació internacional i gas natural liquat.